Els cants són les vocalitzacions que fan els mascles dels ocells. Estan associats al festeig i a l'aparellament, i són diferents per cada espècie. Canten principalment per dues coses, per atreure les femelles i per defensar el seu territori. Les femelles, abans d'aparellar-se amb el mascle, no només es fixaran en el seu cant, també ho faran en l'aspecte físic i en la qualitat del territori que defensa. Els mascles amb el cant demostren la seva fortalesa física i avisen als altres mascles competidors que aquell és el seu territori, però tant els mascles com les femelles emeten vocalitzacions més simples que s'anomenen reclams i que serveixen també per comunicar-se entre ells. Per exemple, per avisar d'un perill, per mantenir unit l'estol o, en el cas dels polls, per sol·licitar l'atenció dels pares. Es pensa que els ocells canten més a l'albada i al capvespre perquè és en aquests moments del dia quan la transmissió és més fàcil perquè no hi ha vent i tot està més calmat. Així se'ls escolta millor i gasten menys energia en fer-ho.